Rússia ha trigat 4 dies a reconèixer que l'explosió de la setmana passada en una base remota de l'Àrtic rus és un accident amb una arma nuclear. Un accident que va disparar puntualment la radiació a la zona. Què va passar realment el 8 d'agost a les 11 del matí a la principal base naval russa a l'Àrtic? La informació es facilita amb comptagotes i segurament, com va passar amb Txernòbil, no se sabrà mai del tot. Ahir s'enterraven a la ciutat tancada de Sarov 5 enginyers nuclears sota la mirada atenta d'alguns dels seus 90.000 habitants. A l'antiga Unió Soviètica, les ciutats tancades eren les seus de la indústria militar secreta i s'imposaven restriccions per viatjar-hi o viure-hi. A Sarov s'hi fa investigació nuclear. Dijous, a 1.000 quilòmetres de distància, prop de Severodvinsk, una prova nuclear fallida va provocar una explosió en una plataforma del mar i almenys 5 morts, enmig del silenci més absolut. La població, però, va córrer a comprar pastilles de ioda contra la radioactivitat. Вчерашняя, конечно, ситуация. Северодвинск очень так встряхнула, и некая такая паника была среди населения, и буквально там в считанный час у нас все запасы йода, спиртсодержащего, там 5% настойка, все препараты там йодомарины, калий и иодида содержащие, все были скуплены. Diumenge, amb cara de circumstàncies, compareixia la plana major de l'agència nuclear russa Rosatom per reconèixer l'accident en la prova d'un nou armament i assegurar que no hi havia cap perill, tot i un petit increment de la radioactivitat puntual. Van anunciar també la petició de medalles pòstumes i la construcció d'un monument als que ja són herois nacionals. Avui el govern ha reconegut que la radiació a la zona va augmentar de 4 a 16 vegades. 5 dies després, cap explicació del que estaven fent. Els experts nord-americans creuen que estaven provant el motor d'un nou míssil nuclear de propulsió també nuclear, el Burevestnik. Putin va anunciar l'any passat al Parlament aquest nou míssil d'abast il·limitat i indetectable, capaç de travessar un eventual escut antimíssils de l'OTAN.